Montilla respon, avui amb les famílies treballadores. El meu govern es dedicarà a ajudar a les famílies treballadores del nostre país. Ajudar-les amb una escola pública de qualitat, amb una sanitat pública de primera, creant més places d'escoles bressols, fent que els llibres de text siguin gratuïts en 4 anys, triplicant les beques de menjador i també garantint ajuda domiciliària a les persones grans, a les persones discapacitades que així ho necessitin. Tot això i més farem per les famílies treballadores del nostre país. Montilla, president, ningú no farà més pels catalans.